Estem fent una introducció que pretén ser més motivadora que de coneixement sobre el lideratge distribuït a les organitzacions. Reconeixen que el lideratge és important, però que el lideratge que observen no sempre és el que els agrada. Doncs espero desmuntar la figura de lideratge que tinc ficada al cap i anar-la construint d'una altra manera, una manera més propera i més que tingui en compte a la gent amb qui, gent concreta amb qui toca treballar, el líder. El líder, la persona que única que lidera tot i que espera que tothom el seu lideratge cobreixi tots els buits, cosa que és impossible. Hi ha una cosa intermitja en la que la majoria de les persones poden desenvolupar una actitud i unes habilitats de lideratge amb el seu entorn, professional o personal. Accepto molt bé i em motiva quan algun líder de l'organització em rescata possibilitats. Acabem de tindre una conversa sobre quina barreja de coneixements, habilitats i actituds es necessiten per ser líders. Les respostes que ells mateixos han donat i que nosaltres coincidim és que tot comença per una actitud. Està parlant d'habilitats, de coneixements i de lo que és actitud, però a més jo crec que hi ha un tema de nivell de valors morals d'un mateix que són les que acompanya que tinguis una actitud d'una manera o una altra, perquè, per exemple, tu pots tenir una actitud de ser proper, de ser empàtic i tal, però si els teus valors van més per un tema de els altres són menys que jo, o un tema més pervers, o més... clar, tot això a l'actitud queda impregnat. És molt important diferenciar entre lideratge i direcció o lideratge i gestió. La direcció és una cosa, els atributs són eficiència, és un tipus de... que no és el mateix que el lideratge. Perquè el lideratge no es té perquè siguis el jefe, el tens només si el reconeixes. O sigui, el lideratge és un atribut que els que són liderats et confereixen a tu. I si no ets conscient d'això, vas molt malament. Els líders que reconec són líders que jo d'alguna manera he buscat i els líders que, en trets generals, que els líders que amb qui m'ha tocat treballar me'ls he trobat ja. I llavors trobo com treballar aquesta, que flueixi aquesta relació líder i treball d'equip. Ni tenir autoritat ni tenir poder és el que et dona el lideratge. El lideratge t'ho dona el que tu sàpiguis guanyar a la gent i ser respectat per la gent perquè t'accepti com a tal. Bé, és un grup que toca de peus a terra. Alguns han dit que som escèptics respecte del lideratge. No tenim el lideratge o no rebem el lideratge que ens agradaria. Sortiran amb dubtes, amb empenta, i alguna eina molt senzilla que poden començar a aplicar demà mateix.